Els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Valls han detingut aquest dimecres a 1:15 del migdia un monjo del monestir de Poblet per suposadament haver tocat sexualment una menor. El cas es remuntaria al passat diumenge 15 d'agost després de la missa a l'església del mateix monestir. Fonts de la comunitat religiosa han explicat a TAC12 que la denúncia partiria d'una fotografia feta per un visitant on es veuria aquest monjo cometent els fets dels quals se l'acusa. El monestir, a través d'un comunicat, ha anunciat que ha expulsat l'home de la clausura, se li ha prohibit exercir els seus drets capitulars i realitzar qualsevol activitat pastoral. A més, també se li ha obert una investigació canònica i la comunitat monàstica es mostra oberta a col·laborar amb la investigació policial. D'altra banda, l'abat ha volgut traslladar un missatge de solidaritat amb la família de la menor. I manifestem de manera contundent el compromís i la voluntat de lluitar contra tota mena d'abusos al si de l'Església. Aquest monestir, lloc tan estimat pels catalans i per gent d'arreu del món, per l'acollida religiosa i cultural que s'hi presta, amb les oportunes mesures de prevenció que s'hi estan implementant, ha de ser un lloc absolutament segur per a la infància i la joventut. El monjo detingut, de 68 anys, està previst que passi a disposició judicial en les pròximes hores.